un dissabte, primera setmana, primera guàrdia que vaig fer jo en aquells dies, a entrar a treballar hi havia una noia que estava plorant, era una infermera, i era una infermera que feia molt poc que havia acabat la seva carrera i que, malgrat havia fet una formació i havia fet tot el procés d'acollida, era el dia que debutava oficialment en una UCI Covid que no havia existit fins aleshores. Aquella noia, tota la seva angoixa no era perquè tingués por de la infecció, perquè tingués por de la situació, no. El que em va impactar és que tot el seu desconsol era perquè no es considerava que en sabia prou, no estava prou preparada per aquella situació per poder ajudar a tots els companys i companyes, i és allò el que la frustrava. I aquesta imatge d'aquesta noia i tots nosaltres fent-li costat, doncs m'ha quedat durant tot aquest temps.